Mala piel recull la història d'una passió gairebé obligada i, en paraules del seu autor, un pèl masoquista, la del periodista sabadellenc Toni Padilla pels colors arlequinats. Mala piel forma part d'una col·lecció de l'editorial madrilenya Libros del Cao, anomenada Hooligans Ilustrados. Aquesta col·lecció única a Espanya recull experiències de persones que expliquen la seva vida i la seva ciutat a través de la passió per un equip de futbol. El Toni i el Centre d'Esports Sabadell han estat un dels escollits per l'editorial, i és que l'origen de la família Padilla-Montoliu és ben curiós. El meu pare, que és nascut a Andalusia, però va arribar aquí a Sabadell amb 14-15 anys, en un d'aquells balls que es feia al Club Natació Sabadell els diumenges, coneix una sabadellanca al seu carrel, ell s'interessa, ella li diu que no, ell pica pedra i torna, i en un moment l'opinió de la meva mare cap al meu pare canvia quan se n'assabenta que és soci del Sabadell. Perquè la meva mare va pensar que aquest serà del Barça, del Madrid, i no el volia. I a sota que diu, ah, ets el Sabadell? I li va canviar ja la mirada. Per tant, ja quan es coneixen, el primer punt en comú ja són els colors arlequinats. Però és que després, anys més tard, un dia el meu pare m'admet amb tota la sinceritat i tot el morro del món que a mi no em volien tenir, que ja tenia una criatura, el meu germà gran, i volien esperar uns anys més per tenir un segon fill perquè no tenien calés, però que va haver un dia que aquí el Sabadell va guanyar 1-0 al Nàstic de Tarragona amb un gol al 90, llavors el meu pare va tornar a casa eufòric i aquella promesa de fer bondat no la va fer, i per tant si existeixo d'alguna forma és gràcies al Centre Esports Sabadell. Per tant, clar, ja, aquest, ja em sembla que hi ha un punt de partida per explicar per què, òbviament, soc del Sabadell perquè no tenia cap altra opció. En aquest llibre, Toni Padilla ens porta els seus desplaçaments com a aficionat, els seus primers passos com a periodista esportiu i els amics que va acabar formant a les graderies de l'estadi de la Nova Creu Alta. El llibre està ple d'anècdotes com la del dia que el Toni va conèixer el mític porter Tomás Encono o el dia que li va parlar Maradona sobre el Centre d'Esports Sabadell. Però, sobretot, aquest llibre és una exploració sobre la formació de la identitat, sobre la família i sobre els llaços que establim amb la ciutat on naixem.